Aquesta és la primera solta de velocitat, és la primera solta de la temporada. Velocitat es compon això va per quilòmetres, i els quilòmetres són entre la velocitat és de 100 fins a 300 quilòmetres. Amb aquesta solta d'Alcanar, nosaltres fins a Barcelona, en línia recta, tenim 180 quilòmetres. És la primera de velocitat. Llavors arribem fins als 300 quilòmetres, que és on el campionat de velocitat acabarà. Tenim 4 soltes, amb les quals cada setmana anem fent una. El colombòfil agafa els coloms al seu colomar, llavors els porta amb unes gàbies al club, el seu club llavors els controlen amb un escàner que aquells coloms van a la gàbia, van a concurs, diguéssim, queden registrats i seguidament s'engavien amb unes gàbies que podem veure, que són unes gàbies especials pel transport dels coloms que porten els camions, que són camions especials, i llavors aquestes gàbies van precintades amb tota la seva documentació i es carreguen al camió. Llavors el camió fan les rutes, les recollides, i van cap al punt de solta. I al punt de solta els hi donen el menjar quan correspon i l'aigua, i el dia de la solta es prepara com estan fent ara per poder fer la viada. Són curses de coloms i llavors guanya el colom que el deixem anar d'aquí i ara arribi més aviat, faci més velocitat al seu punt d'arribada, que és el seu colomar. O sigui, el colom els deixen anar d'aquí i llavors cada colom torna al colomar del seu propietari, per diverses societats de clubs de Catalunya. O sigui, tenim clubs a Barcelona, tenim clubs al Vallès, tenim clubs al Garraf, tenim clubs al Maresme, tenim clubs a tot Catalunya. Llavors aquests animals el que fan és sortir, es fan diversos bandos i els que estan més preparats van més ràpids, i llavors si van més ràpids tenen moltes més oportunitats de fer els primers. I si fan més velocitat, són els que el colom que faci més velocitat és el que guanya. Això va per velocitat. Són carreres, però, de coloms. Aquests coloms porten un xip, com he dit abans, es registren a l'hora de ser engaviats, i llavors quan arriben a casa hi ha un rellotge, una plataforma que és com un escàner, que quan el colom entra al seu colomar, queda registrat. Llavors queda registrat a l'hora, els minuts i els segons que arriba aquest colom. I llavors això es recuperen aquests datos, es posen en un ordenador i l'ordenador fa les velocitats i fa la velocitat més alta que ha fet el colom. La solta d'Alcanar s'ha efectuat avui dilluns a les 10 hores, amb el temps favorable, i han sortit totes en un sol grup, orientant-se immediatament. Bona solta i fins la setmana que ve.